va haver 7 persones han resultat intoxicades a Lleida per menjar tonyina afectada pel brot d'histamina que afecta tota Espanya i que prové de la tonyina que distribueix l'empresa andalusa Garciden. Les 7 persones intoxicades pertanyen a un mateix grup de 36 adults i 12 nens que van sopar en un restaurant de la capital del Segrià el passat 6 de maig. Tots els afectats presentaven un quadre clínic compatible amb aquest tipus d'intoxicació, com ara taquicàrdies, cremor a la boca, cefalea, dolor abdominal i diarrea. A hores d'ara, tots ells evolucionen favorablement i només una dona ha hagut de ser atesa a urgències. A part d'aquests 7 intoxicats a Lleida, també hi ha hagut un altre cas al Maresme, d'una persona que havia comprat la tonyina en un centre comercial. Recordem que, com a mesura de prevenció, l'Agència de Consum, Seguretat Alimentària i Nutrició recomana no consumir tonyina comprada fresca entre els dies 25 d'abril i el 5 de maig. De fet, les peixateries i supermercats que han venut el producte estan posant cartells per alertar als seus clients que si van comprar tonyina durant aquests dies no el consumeixin i el retornin.